Avui rebatré una cosa que s'està dient aquests dies arran dels judicis i és que els encausats declaren en castellà perquè fer-ho en català via traducció consecutiva és impossible. Això és el que he llegit, per exemple, en un article a VilaWeb del grup Gela, que diuen això, que no podria ser perquè la traducció consecutiva requereix una gran planificació discursiva, que és d'un alt nivell cognitiu, etc. A veure, totes les modalitats de traducció són d'una alta complexitat i totes poden portar a errors i males interpretacions. Per tant, aquesta no és la qüestió. La qüestió és que si l'estratègia és, l'objectiu és evitar la presó, entenc que et situïs en el marc mental de l'enemic, en el marc de sotmetre't a la seva llengua. Però parlar en espanyol i alhora fer una suposada defensa del català és absurd i paradoxal, perquè les llengües es defensen parlant-les, igual que les causes es defensen defensant-les, no retractant-te'n, no dient que en realitat mai vas tenir la intenció que la declaració fos jurídica, és a dir, que fos real, que en realitat no vas voler mai desobeir el Tribunal Constitucional, que només expressaves una opinió, etc. Per mi, declarar en català hauria estat una bona manera de defensar la causa de la independència, perquè és una estratègia de desgast, i més en consecutiva en què vas aturant el procés. I això és el que han fet els líders que han portat revolucions socials i polítiques que han prosperat. És a dir, no fer-te enrere, sinó defensar la posició, insistir amb tossuderia que tens raó, que la teva causa és justa, etc. Entenc, però, que si el que es vol és sortir de la presó, que és lícit, et situïs en aquest marc de submissió. Ara bé, hem de saber distingir la submissió d'ells, la seva renúncia a defensar la causa de la independència, de la força de la gent de l'1 d'octubre, la gent que vam defensar aquests més de 2 milions de persones, que vam defensar els col·legis i que vam fer triomfar les urnes contra les porres, fins i tot arriscant-hi el físic. Perquè el desig real d'independència, és a dir, d'independència real, no simbòlica, continua avui igual de viu que fa un any. I amb això us desitjo bona nit.